Són 2:15 del matí. El nostre context, òbviament, és el món. Ens ho miràvem ara una mica més des d'aquí, però proposàvem, en fi, aixecar la vista i la lupa, perquè aquesta és una setmana que segurament l'adjectiu històric n'hem usat tots molt plegats, però potser sí que pel futur d'Europa una mica històric pot arribar a ser. Demà, el Banc Central Europeu, Mario Draghi, aquest mag de les paraules que fa uns anys va dir faré tot el que calgui, doncs segurament demà és la prova, no? Què està disposat a fer el Banc Central Europeu en política monetària, que segurament només amb això no n'hi ha prou, però sí en política monetària, en fi, tirar endavant una compra de deute massiu. I diumenge hi ha eleccions a Grècia. Si t'hagués de demanar, i et miro, Carme, perquè vaig llegir el teu article l'altre dia, què creus que passarà en aquestes eleccions gregues? No sé, és la bola de vidre també. No sé què passarà amb les eleccions gregues, perquè el 2012 ja es deia que hi havia possibilitats que guanyés Syriza i al final la por a l'incertesa d'una victòria de Syriza va acabar pesant i va tornar a guanyar Nova Democràcia, la democràcia cristiana. I ara és el mateix. El que jo crec que ha canviat en aquests 2 anys és el context. El context és que altra vegada els grecs estan davant del dilema de triar entre la certesa de continuar pel mateix camí de sacrificis i d'empobriment i la incertesa d'algú que promet que ho canviarà tot i que anirà pels oligarques i que tornarà a fer una reforma com cal en favor dels qui més han patit, i ja no tinc tan clar si aquest cop pesarà més la por a la incertesa o el saber què és el que ens espera. Per què? Perquè en aquests 2 anys què s'ha demostrat? Que les promeses de que la Unió Europea és capaç de controlar el canvi, d'anar modelant el seu discurs en funció de que la situació vagi millorant a la Unió Europea, no s'ha complert, perquè a les eleccions europees de maig va pujar el vot als extrems, a dreta i esquerra, i es va parlar d'una gran coalició precisament per modular el canvi des de dins i no hi ha hagut cap canvi de discurs. Per tant, ja saben que les promeses de canvi a nivell europeu són menys creïbles. Segon, jo crec que Alexis Tsipras, el líder de Syriza, no és aquest pària de la realpolitik de fa 2 anys, perquè entremig ell ha estat el candidat a les europees, hi ha bufetades per fer-se fotos amb ell des de Berlín fins a Madrid, per tant, ja tampoc és aquest candidat que ningú voldrà escoltar, ha trobat el seu lloc. El Financial Times, que és la Bíblia a Brussel·les, que fa 2 anys demanava allò, literalment, que no es votés a Syriza, la setmana passada tenia un article molt interessant que deia l'Eurogrup té en aquests moments, o l'Eurozona té més por, té menys por d'una sortida de Grècia de l'euro que de tenir a Syriza assegut a taula i negociar amb ells. O sigui, el context ha canviat en aquests 2 anys. Veurem què passa. Deixeu-me saludar un moment justament algú que crec que ha d'agafar un avió per anar a Grècia aquest matí. Suposo que per viure de prop també aquest procés electoral. Ada Colau, bon dia i bona hora. És així? Hola, molt bon dia. Cap a Grècia, en aquests moments? Sí, cap a Grècia, cap a Atenes, i en concret per conèixer de prop experiències municipalistes de Syriza que ja s'estan duent a terme, que ara mateix hi ha una incògnita a l'àmbit estatal, però en realitat a Syriza ja fa temps que està treballant i en alguns municipis ja governa, i en una regió important com és que també, i estan ja fent experiències molt interessants i anem a aprendre d'aquestes experiències. A aprendre ja amb un objectiu, Ada Colau, perquè després de 6 mesos de negociacions, vostès ahir ja van anunciar acord per presentar candidatura conjunta. Per primera vegada veurem què passa quan l'esquerra no va fragmentada? Bueno, doncs és un dels objectius, no? El que passa és que m'agradaria destacar que això no es tracta d'una simple coalició de sigles, sinó que aquí estem fent un pas més gran, estem fent una cosa que no s'havia fet mai i que està il·lusionant i generant molta esperança a moltíssima gent. O sigui, aquí se li ha demanat a diferents actors polítics, està Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, està ECO, Procés Constituent, Podem Barcelona, però el que se'ls ha demanat és que recolzin una candidatura de confluència on la gent sigui la protagonista, i el que s'està parlant no és simplement d'una coalició, per tant, sinó de generar formes organitzatives, com de fet ja estan funcionant als barris i a molts altres llocs de Barcelona, on la gent treballi conjuntament independentment de si participa en una organització política o en una altra, o si no participa en cap, que de fet és la situació de la majoria dels ciutadans, que mai hem participat en cap partit perquè no ens convencien com funcionaven fins ara els partits polítics. O sigui que l'experiència que estem fent és encara més enllà de superar la fragmentació política, és a més, sobretot, crear un espai municipal on es pugui fer política d'una altra manera i on sigui la gent la que prengui les grans decisions. Ada Colau, el seu objectiu entenc que és governar. Creuen que tenen possibilitats d'arribar a l'alcaldia?
Sí, no en tenim cap mena de dubte i per això hem impulsat aquest projecte. Molta gent que havíem descartat la política institucional ens hem implicat, jo sóc més visible, però hi ha moltíssima altra gent molt competent que s'ha implicat moltíssim en aquest projecte perquè no tenim cap mena de dubte, primer, de que estem en una situació d'emergència social, política, econòmica, que requereix fer aquest pas endavant, implicar-nos i corresponsabilitzar-nos per poder resoldre la situació de crisi terrible a la que ens enfrontem ara mateix. Però, a part de la situació d'emergència, hi ha una cosa positiva, que és que hi ha un debat social i polític com no hi havia hagut en molt de temps. Hi ha moltíssima gent amb ganes d'implicar-se, en buscar una solució, en trobar una sortida, i no tenim cap dubte de que a Barcelona, per tradició, per història, per composició social, hi ha una majoria social que efectivament comparteix aquests objectius d'acabar amb la corrupció, de democratitzar les nostres institucions, de demostrar que es pot participar d'una altra manera en la política, de prioritzar els drets socials i respondre a les necessitats bàsiques per davant d'una política especulativa i privatitzadora com la de Convergència i Unió. I aleshores no tenim cap dubte que hi ha aquesta majoria social, perquè ja ens la trobem en molts altres espais, i del que es tracta és que aquesta majoria social tingui una expressió política també a les institucions. La CUP finalment no ha volgut participar en aquesta candidatura i una de les raons que al·lega és que no vol pactar amb un partit com Iniciativa perquè considera que ha tingut responsabilitats en el govern de l'Ajuntament durant anys. Vostè comprèn la seva posició? Comprenc perfectament les diferències i les crítiques. Jo mateixa també he criticat a Iniciativa per el paper que ha pogut fer en un moment o en un altre. Crec que seria injust situar al mateix nivell, per exemple, el Partit Socialista que Iniciativa. Iniciativa sempre ha estat un partit minoritari. El Partit Socialista ha pres les grans decisions i és un partit que té grans casos de corrupció, etc. Posar-ho tot al mateix nivell em semblaria que és injust, però més enllà d'això el nostre plantejament és un altre. És què és el que no ens agrada i què és el que no volem que torni a passar mai més. Doncs anem a ficar aquestes regles del joc perquè no torni a passar allò que no ens agrada. Per exemple, no ens agrada que la gent s'eternitzi en les institucions, doncs aprovem un codi ètic que limita els mandats. No ens agrada que hi hagin sous desproporcionats, que hi hagin dietes sobre sous, privilegis, doncs posem un codi ètic. Hem aprovat un codi ètic abans d'arribar ara a aquestes últimes negociacions per acordar una forma de primàries, per poder escollir una llista. Venim ja treballant amb una confluència concreta sobre el que realment importa a la gent, que és això, un codi ètic que ara mateix no compleix cap de les formacions que es fan a l'Ajuntament de Barcelona. Si Iniciativa per Catalunya accepta aquest codi ètic i, per tant, modifica les seves pràctiques, això és el que realment importa. Iniciativa accepta aquest codi ètic i accepta anar, si vostè ens ho confirma, en el tercer lloc de la llista, sent l'únic partit que tenia representació, per exemple, ara a l'Ajuntament. Ha estat difícil aquesta negociació? No, miri, més que parlar de llocs de la llista, que en tot cas la proposta d'aquí sensuat, que es portarà a unes primàries, s'explicarà detalladament en una roda de premsa que farem conjunta, i seria lleig jo ara que aquí fes avançaments per compte meva. Però en tot cas el que sí que voldria destacar és que el que més hem treballat han sigut els criteris per elaborar la llista. I en els criteris el que hem dit és que el que hauríem de començar a practicar, i és el que crec que la ciutadania està demanant, és que treballem més amb una lògica de cooperació i no tant de competitivitat, i que pensem en quin pot ser el millor equip, el més cohesionat. Evidentment és important que tots els actors que recolzen la candidatura s'hi sentin reconeguts en aquesta llista, però encara és més important que hi hagi protagonisme ciutadà, que no hi hagin persones que hagin tingut responsabilitats de govern de primera línia, perquè aquesta és una candidatura que aposta per la regeneració. És important que hi hagin diferents perfils tècnics, que es combini l'experiència amb gent nova que no ha tingut experiència institucional. O sigui, el que més hem treballat han estat aquests criteris per poder fer la millor llista per poder governar Barcelona. I han acordat també quina podria ser la política de pactes postelectorals? Formen part d'aquest acord? No, perquè això no li correspon als actors polítics, això li correspon a la gent. O sigui, això és el que estic intentant explicar aquests dies i realment costa, perquè, clar, la política tradicional, els titulars sempre es fan amb les sigles, però el que estem intentant explicar és que nosaltres hem convençut a tots aquests actors polítics i els hi agraïm l'esforç i la generositat que han posat en aquest procés perquè recolzin una candidatura on qui decidirà serà la gent. És a dir, no hi haurà ara un pacte sobre pactes postelectorals. Serà la gent que participi, tant si està participant en una organització política prèviament com si no, serà la gent la que decideixi quina serà la política de pactes. Doncs escolti'm, si li està costant explicar, des d'aquí ja l'emplaço que vingui un dia quan torni de Grècia i ens ho explica amb una mica més de detall, tot plegat.
Doncs encantada quan vulgueu. Que vagi bé Ada Colau, és Moltes ja gràcies. en fi, confirmat des d'ahir, confirmat l'acord després d'aquests mesos de negociacions i confirmat que ella serà d'alguna manera la cap de cartell, per bé que queden detalls per veure com s'acaba de confegir la llista. Érem a Grècia i no m'agradaria marxar-ne, tot i així, si algú té alguna cosa a dir sobre aquesta candidatura, que tampoc està clar el nom, no sé si finalment s'imposarà, guanyem o no, però en tot cas, com que Ada Colau deia que anava a veure experiències municipals a Grècia i estàvem en aquest punt de què pot passar aquest diumenge a Grècia i si això pot ser un símptoma per forçar la Unió Europea a fer una cosa que no ha volgut fer mai, com a mínim, que s'ha resistit numentinament en aquests anys amb les seves raons i amb els seus arguments i que potser només una sacsejada com és la d'una victòria de Syriza aconseguiria obrir el meló. Després ja veurem què en fem d'aquest meló o què en fan i cap on tira, però i veieu aquesta relació possible de causa-efecte respecte a la possible modificació de polítiques econòmiques en el marc de la Unió amb el que passi a Grècia? Hi ha dos melons, el meló europeu i el meló grec. Sí. Si obres el meló europeu i no toques el grec, la cosa no s'arregla. I si obres el grec i no toques l'europeu, probablement tampoc. Però vull dir que imaginar que una Grècia beatífica que només és la víctima d'unes polítiques europees malèfiques no funciona. Probablement el contrari tampoc, Per tant, el primer que hem de veure no és com reaccionarà la Unió Europea, sinó què farà Syriza si és que guanya. I és clar, els termes en això deies, i estic d'acord, que va funcionar la por a la incertesa. També va funcionar el vertigen al buit. Que és el mateix dit de dues maneres diferents. I potser ara el buit no està en buit. Potser ara el buit no està en buit. Sí, a veure, jo hi afegiré un tercer meló, perquè al final jo crec que de retruc el que pugui fer Syriza tindrà influència amb les noves esquerres europees que estan molt amatents a veure quines són les primeres passes d'algú que pretén per primera vegada estar en opcions de govern. Aquí parlàvem del 8% que ha aconseguit Podem les europees. Efectivament, jo no sé què acabarà passant a Grècia, però hi ha una opció real, de que sigui govern. Tu apuntaves, i em sembla que també un dia ho reflexionàvem aquí, això posarà sobre la taula a priori molts temes que ara no es volen abordar directament, això segurament serà una qüestió inevitable, però la manera en què ho faci jo crec que també marcarà una mica de pauta. És a dir, respecte a les il·lusions de molta gent que poden quedar confirmades o esmorteïdes, no? I escolta, però així al final, fins i tot el discurs possibilista, jo crec que des d'aquest punt de vista no hi adjunto ni un valor positiu ni un negatiu, sinó de la mateixa Syriza ara mateix dient, escolta, no, al tanto, ara que tinc sortit del govern, la sortida de l'euro no és un automatisme, és més, i estic més còmode i gairebé diria més, soc la millor garantia per un euro fort perquè contra aquells que continuen inestabilitzant l'economia europea i jo introduint elements d'estabilització, aquest trànsit cap a una campanya electoral d'un any es llegeix en clau grega com sigui, jo crec que per la resta d'Europa també tindrà una certa afectació, i aquestes expectatives, segons faci Syriza, d'una manera o d'una altra quedaran, insisteixo, afectades o condicionades a tot arreu. Sara i Juanjo? Fes. Veiem, jo em quedo amb el que ha dit en Vicenç. És a dir, ni Grècia està lliure de culpa, que en té i moltes, ni la Unió Europea tampoc. És a dir, ara, des que es va fer el rescat, la situació de Grècia no ha millorat. Culpa dels grecs, sens dubte. Culpa de les polítiques europees, sens dubte. Inclús des de sectors acadèmics de la pròpia Alemanya es diu amb tota claretat. Llavors, aquí s'ha d'anar amb una rectificació de fons. No entrem en les coses que ja hem parlat tantes vegades de que el tractament del deute ha de ser un altre, que ha de passar per unes altres pautes. Tindrà Grècia força per si mateixa per provocar-ho? No. No la tindrà perquè, escolta'm, el nucli dur europeu és molt nucli i no. Ara bé, si és el primer pas. En definitiva, Europa sortirà endavant si hi ha un equilibri entre el nord i el sud. I el sud està esperant que França assumeixi la seva obligació, que és liderar el sud. És a dir, no ho pot liderar Itàlia, tampoc ho pot liderar Espanya, sí ho pot liderar França. I no és per arribar a una confrontació, sinó a el que és la mare de tot el progrés en política, que és la dialèctica. La dialèctica, perquè només vull acabar amb una idea. O sigui, el que no pot funcionar això és amb un dictat amb K.
No, jo penso que, perdona, però Europa és problema i és solució a la vegada, no? És a dir, ja en Europa s'originen molts dels problemes que actualment tenim, però és que Europa també és l'opció de solució que tenim, no? I penso que les eleccions del proper diumenge poden obrir la porta per aquest nou escenari dins d'Europa que es comenci a construir com a solució al context actual, no? I aquí crec que Syriza simbòlicament és molt important, l'èxit de Syriza, en el sentit que representa per primera vegada el posar de manifest que no hi ha una única manera d'estar en el moment actual de resignació i de manca d'alternativa, sinó que el que fa Syriza és posar sobre la taula per on ha de començar una altra actitud que no es resigni, que no proposi alternatives i planteja bàsicament per mi 3 temes que, bueno, després, en tot cas, si tinc temps, ja et diré una cosa, no? Però 3 temes que són com molt bàsics, molt simples. Reestructurar el deute, que la democràcia s'imposi a una manera determinada d'entendre l'economia i que s'acabin amb les polítiques d'austeritat que fins ara no han donat bons resultats i es comencin polítiques de redistribució de la riquesa per lluitar contra les desigualtats. És molt simple el que proposa Syriza. Syriza en cap moment va dir de sortir de l'euro, que jo he sentit aquests dies, gent que diu, bueno, Syriza s'ha moderat. No, en tot cas no es coneixia prou el programa de Syriza. Perdona, si ho va dir ell mateix, quan va dir, escolti, però està canviat, he evolucionat. Perdona, ells mateixos parlen d'una evolució del discurs. No, però en el fons el que hi ha hagut sempre a Syriza, a l'ideari de Syriza, és anem a introduir... És el que em volies dir? Sí, és que abans ho has dit i aquests dies ho he sentit, que s'ha moderat. Jo no li veig moderació per enlloc a Syriza. El que li veig és una coherència de dir com hem de trencar les regles de joc actual per començar a construir Europa com a solució. No, acaba. No, simplement que ara quan parlàveu, i ara acabo i ja no parlo més, però que parlàveu de l'estratègia de la por que va funcionar fa 2 anys, i jo pensava, em venia al cap la paradoxa, no? Si fa 2 anys Syriza no va guanyar perquè va haver-hi relativa por ciutadana, no va funcionar, ara qui té por de Syriza no és la ciutadania, sinó les institucions europees i mundials. A Davos es parlarà, és a dir, van sortint Syriza com un tema de l'agenda dins de l'estatus quo europeu i mundial. Ahir l'FMI em sembla que l'FMI també apuntava. Vull dir que sí, està... Que és bonica la paradoxa, no? Com la por ha passat de la ciutadania a les grans institucions. L'estatu quo. Sí. No, escolta, moderar una tertúlia amb gent tan educada és molt difícil, Ens anem cedint el pas. És que era sobre el que deien el Juanjo i el Vicenç i portant-ho una mica al debat que teníem abans de la corrupció en els processos electorals. Amb això dels 2 melons, de fet, l'article jo el començava amb un comentari que li vaig sentir fa 3 anys a un funcionari de Brussel·les que deia el problema de Grècia no és la troika, són els armadors. I era el punt de sortida de que aquesta reforma fiscal que s'ha fet a Grècia no s'ha fet mai bé i sempre s'ha fet en funció i posant tot el pes en la població. La reforma fiscal era perquè es paguessin més impostos, per posar els impostos sobre la llum, sobre l'habitatge, i en canvi les grans fortunes no han pagat. I per què? Perquè aquesta regeneració política no la podien fer els partits polítics que han portat Grècia fins on l'han portat, perquè són els 2 grans partits, les 2 grans famílies polítiques tradicionals que s'han unit, que han creat tot un entramat de clientelisme que encara no s'ha deslligat, que encara continua vigent a Grècia. O sigui que per això mateix la corrupció ha estat un fenomen clau, el desgast dels partits tradicionals també, si no mirem com està el Partit Socialista Panhel·lènic, que ja és minoritari a Grècia, però aleshores la reacció del pèndol que deies al principi de la Tangentòpoli, clar, quina és la primera reacció a Grècia? Una emergència de l'extrema dreta neonazi que ens deixa tots astorats. Aquesta reacció del pèndol, diguem que l'extrema dreta, que continua amb molta força social, però ha anat trobant el seu sostre i, en canvi, és Syriza després qui agafa aquest relleu. Vull dir que sí que hi ha alguns punts de contacte amb tot plegat. M'ha agradat molt la referència a França, perquè jo crec que té 2 virtuts. Recorda que això necessita contrapesos, però també recorda una cosa. Això es va muntar perquè França i Alemanya deixessin de barallar-se. Perquè ara, quan començava a parlar d'Europa, hi ha moments, fins i tot quan enmig de la publicitat ens dèiem, hosti, tu, i si això d'Europa ens ho... Però si és un lío. I algú ha dit, que això ho vam muntar per evitar guerres, és a dir, que va molt bé l'euro, formidable. Política social comuna, formidable. Però això s'ho van inventar els alemanys, entre els alemanys i els francesos, perquè en un segle en portaven 3, i ara, en un segle des de llavors, no en portem cap, en allà. Jo crec que el gran problema d'Europa no és
estat Grècia, si una mica més amunt ha estat els Balcans. Quasi tots els fundadors de la Unió Europea eren de frontera. Inclús alguns havien tingut dues nacionalitats a la seva vida. Que algú reculli el tractat fundacional. I l'italià, el de Gasperi, havia sigut diputat al Parlament de Viena. Però ara hi ha una mena de guerra no declarada entre països creditors i països deutors a la qual s'ha de trobar una sortida. No, jo només volia posar en contradicció que estic molt interessat per saber com acabarà, és a dir, jo no tinc la solució. I resulta que aquells que fan un discurs més aferrissat respecte a la reestructuració del deute són els mateixos que defensen polítiques més expansives, per tant, la fi de l'austeritat i, per tant, més apalancades amb crèdit. Jo no ho entenc. Jo, de veritat, la política hauria d'emmaridar-se amb les matemàtiques una miqueta més. És a dir, resulta que d'una banda hem de deixar de pagar el deute, reestructuració i tal, però de l'altra els mateixos defensen polítiques expansives apalancades. La política és un còctel. Jo us cito a vosaltres... Però de còctels n'hi ha de bons i de dolents, n'hi ha que et deixen la panxa destrossada. Per suposat, i begudes úniques imposades encara també n'hi ha més de dolentes. Citant alguns dels tertulians... Alguns és aceite de ricino. Amb qui fem conversa als matins, escolta'm, vosaltres sou els primers i s'ha dit molt en aquesta taula amb el tema català, que escolta'm, la Unió Europea sobretot és pragmàtica. Per tant, s'ocupa de les coses quan són. Doncs bé, potser diumenge serà alguna cosa i veurem com se n'ocupa. El que no plora no mama. Els grecs estan començant a plorar i seguiran els crits. Donem la veu als espectadors que ens han trucat per respondre a la pregunta del dia. Avui és com influirà la corrupció en les diverses convocatòries electorals del 2015. Doncs bé, la Rosa Maria de l'Hospitalet ja sap a qui vol votar i no l'influirà. Creu que no tots són iguals i dels que es presenten me'n refio. La Maria Teresa de Girona hauria d'influir, però per desgràcia la gent no se'n recorda de res, no tenim gaire memòria històrica. El Jordi de Barcelona influirà totalment. Partits esquitxats com CiU serà defenestrat per Podemos, que es beneficia de la corrupció que hi ha als altres partits. La Marina, també de Barcelona, creu que ja seria hora que influís de veritat perquè fins avui no s'ha reflectit. El Josep de Sant Celoni troba que ja influeix perquè les enquestes ja diuen que la gent votarà un nou partit que està net de corrupció, que és Podemos. L'Ernest de Tordera diu que no influirà gaire amb els anys que fa que n'hi ha de corrupció, continuen guanyant els que l'han emparada i promocionada. La Glòria de Barcelona diu tant de bo que la corrupció porti renovació política. El Jordi de Santa Coloma de Gramenet no pesarà tant perquè amb la llei DON i el discurs salvapàtries del PP els beneficiarà. Cal canviar la llei electoral. Escoltem a l'Alfons, que ens ha trucat també per contestar la pregunta del dia. Alfons, bon dia i bona hora. Des d'Igualada, vostè dirà. Hola, buen día. Bon dia. Bueno, yo distinguiría entre dos ámbitos, lo que es el español y lo que es el catalán. En lo que es en España no creo que influya demasiado, a pesar del auge de Podemos, que es evidente que está influenciado por el tema de la corrupción, pero que en las últimas encuestas que salían, el PP continuaba siendo el partido más votado. Por lo tanto, no parece que se escarmiente demasiado. A pesar del auge de Podemos, lo que le ha hecho ha sido quitar un poco la fuerza al PSOE, ¿no? De todas formas, aquí ahora decías alguna opinión de que el Podemos es un poco el partido que no es corrupto. Bueno, no es corrupto porque no ha tocado pela. Ya veremos cuando toque pela. De hecho, es un partido que va de arriba abajo. O sea, es justo lo contrario de lo que predica. En cambio, aquí en Cataluña, yo creo que, a ver, el PP siempre ha sido minoritario, el PSOE cada vez lo es más, y bueno, aquí sí que influye, y yo creo que gran parte del auge soberanista se basa también en el atasgo que tenemos de estar en un país en el que las leyes lo que hacen es proteger a los corruptos. Es decir, aquí en un país en el que las leyes las hacen los políticos a su manera y a su conveniencia y para que les vayan bien las cosas a ellos, es muy difícil pillarlos a ellos. Y cuando se les pilla, los meten en la cárcel. Al juez me refiero, al juez o lo meten en la cárcel o lo echan o lo expedientan o lo echan. Y cuando alguno, habiendo tantos políticos corruptos, algunos consiguen meterlo en la cárcel, bueno, no hay problema, para eso están los indultos. Una media de 400 indultos anuales en toda la historia de la democracia, me parece, y con un 80% de esos indultos que son apolíticos, me parece escandaloso. Entonces, es decir, es lógico que florezca la corrupción en un sitio en el que lo que se hace es protegerse. Si se protege la corrupción, ¿qué esperamos? ¿Que salgan flores? Alfonso, moltes gràcies per la seva opinió. És una trucada que ens arribava des d'Igualada. Avui, justament, al Congrés s'aprova la reforma del Codi Penal. Hi ha algunes mesures encaminades justament a lluitar contra la corrupció, però vaja, sentint l'Alfonso, costa de creure, en fi, que la ciutadania en general
estem generalitzant i això mai és bo, però el nivell de credibilitat sobre quin efecte poden tenir aquestes mesures es fa difícil de calibrar en aquests moments. Gràcies per acompanyar-nos a la tertúlia d'avui. Recordem als espectadors que demà a les 9, cap a les 9:10, entrevistarem a Evelio Vázquez, intendent en cap de la Guàrdia Urbana. Per tant, és una persona a qui ens agradarà poder fer totes les preguntes que encara queden per respondre, i són moltes arran d'aquest documental Ciutat Morta. Aquest matí n'hem parlat amb els seus directors i demà tindrem l'oportunitat de fer-li aquestes preguntes a l'intendent en cap actual de la Guàrdia Urbana de Barcelona. Recordem que avui també hi ha una roda de premsa de qui va ser cap d'informació de la Guàrdia Urbana, actualment cap de la policia local de Gavà, i que al programa n'estarem pendents per veure què explica en aquest cas Víctor Givanell. Helena.